M'atreviria a dir més que important, vital, no? És una universitat pública que neix amb un objectiu fundacional que és millorar la qualitat de la docència a Catalunya i que i vol seguir sent excel·lent, no té cap altre remei. Evolució és futur. És una manera nova i diferent d'entendre l'educació superior i la formació de les persones que escolliran la Universitat Pompeu Fabra. El PF es vol dotar d'un nou model educatiu propi que mantingui el nivell d'exigència docent i que alhora ens permeti donar respostes als nous reptes que ens planteja el segle XXI. Evolució ha tingut la capacitat d'imaginar espais possibles i a la vegada també alimentar-se de les experiències que s'estaven produint. I això és el que el fa realista i el que li dona gran part de la seva potència i del seu futur. Que cal deixar de pensar en el coneixement com una activitat receptiva o contemplativa. Cal apostar per metodologies actives d'aprenentatge perquè considerem que el coneixement és construcció de món. És a dir, que està dotat d'iniciativa. Només a través d'aquest tipus de metodologies aconseguirem fer partícips i responsables els joves del món que l'envolta i, sobretot, de la seva millora. La transversalitat dels programes docents és molt important perquè permet als estudiants una formació complementària que afavoreix l'adquisició de competències en àrees diferents dels estudis que estan cursant. Tenen unes característiques molt importants i és que obren escletxes dins la rigidesa dels programes oficials. A dins dels programes transversals que oferim, trobem el grau obert, els minors i la formació transversal de lliure elecció, entre d'altres. Aquests són els que permeten als estudiants obrir les barreres del seu àmbit de coneixement. Bé, jo crec que és molt important que una universitat es proposi un programa ambiciós amb vocació cap a futur. De fet, crec que és vital en una societat tan canviant i tan transformadora com en la que vivim. És molt important que la universitat demostri estar en aquesta tendència a innovació i, sobretot, que faci aquesta aposta a futur, no? La qüestió real no és si la universitat patirà una transformació o s'ha d'adaptar o no, sinó quan, com i qui canviarà la universitat. Si la universitat és capaç de transformar-se a les noves realitats que l'envolta, serà capaç de transformar els seus desafiaments en oportunitats, liderant un renaixement de l'educació superior a Catalunya i arreu. Crec que és fonamental adaptar la universitat als canvis més fonamentals del món que l'envolta, des de la disrupció tecnològica, el canvi climàtic o la globalització, i connectar-la més profundament amb la societat que l'envolta. I això requereix integrar dos grans nous conceptes a la universitat: la transversalitat, que requereix de més flexibilitat acadèmica, i el compromís amb el ciutadà. Un primer punt és la digitalització. Una universitat ha de ser capaç de tenir un bon campus físic, però també de tenir la capacitat d'adaptació al món digital. I, per altra banda, també crec que un altre pilar fonamental és el compromís ecològic. És a dir, s'ha de promoure una consciència ambiental molt forta des de la comunitat universitària. Portem molts anys dient que hem d'apostar per la interdisciplinarietat i la transversalitat i no hem pensat gens perquè en el fons són formes de colonitzar la realitat que ja hem construït. Al meu entendre, caldria apostar per la indisciplina en el coneixement, trencar les regles, ser més agosarat, implicar
més la imaginació creadora corre riscos. Si no generem primer desordre, no construirem noves i millors estructures cognitives i socials. El nou model educatiu que estem dissenyant juga un paper decisiu les noves tecnologies i, en particular, la plataforma virtual d'aprenentatge, conjuntament amb el servei MyApps. Aquest servei al núvol dona accés a totes les aplicacions que l'UQF posa a disposició dels estudiants sense necessitat d'haver-les de descarregar a l'ordinador personal. Pren especial rellevància el servei de la factoria, que té com a principals funcions donar suport i acompanyament al professor en l'ús de la plataforma d'ensenyament virtual, a la producció de materials multimèdia i la creació de pàgines web docents. La nova web de docència híbrida, que recull les eines que la universitat posa a disposició del professor, també ha estat una altra de les eines clau per caminar cap a la docència híbrida i innovadora. Jo ara necessitaria aules àmplies, còmodes, sostres alts, que respirin. Vull que hi hagin càmeres que enfoquin diferents angles. No tothom estarà present a l'aula físicament. Pot haver-hi que estigui el professor a l'aula i els estudiants no hi siguin. Podria ser que el professor estigués a casa seva o estigués a un altre lloc del món, a una universitat llunyana. Vull dir, és que poden haver-hi tantes circumstàncies que ens hem de repensar els espais. Per tant, jo crec que els espais no serà un tema físic. Crec que l'àrea de taller és concreta. Moltes de les coses que Producció planteja com camins a seguir. És un espai col·laboratiu, és un espai autònom, és un espai que vincula docència i recerca, és un espai punta en elements de tecnologia, és un espai de difusió cultural, és un espai obert al barri, és un espai que crea sentit de la comunitat. L'unitat de coneixement és una manera de crear un espai que integra grups de recerca, investigadors, docents, empreses que estiguin fora de la universitat, institucions públiques, que s'alien per poder impulsar un camp de la intervenció cultural. Una de les raons per les quals una universitat del segle XXI pública té sentit és perquè aspira a transformar el seu entorn. I una comunitat de coneixement és un instrument fantàstic per poder-ho fer. Una de las grandes ventajas que tiene un programa como Evolució, un proyecto como Evolució, es poner a todo el profesorado y a los alumnos a pensar en el proceso de aprendizaje. Y esto yo creo que es una cosa muy importante, comenzar a pensar qué es lo que se hace y si se puede mejorar. Y para mí, innovació docent es mejorar la docencia, no tanto inventar nuevos métodos. Un estudiant passarà 4, 5 anys estudiant amb nosaltres, però la petjada del seu pas per la nostra universitat l'acompanyarà tota la vida. Un estudiant amb coneixements i valors serà un alumni amb una mirada àmplia i crítica d'un món en el que viu. En un món canviant com és l'actual, aquests recursos i aquests coneixements seran una base sòlida sobre la qual construir una vida plena i una carrera professional exitosa. Una carrera professional exitosa que, com ja sabem, estarà marcada per canvis constants. Canvis per als quals Evolució i la Universitat Pompeu Fabra els haurà preparat.